Continuem el tutorial per la creació del nostre portafolis digital. En el tutorial 1 vam crear tota la base del portafolis i ara haurem d'anar posant els diferents recursos a poc a poc. Per fer això posarem un exemple del presi i a partir d'aquí ja haureu de treballar sols. D'acord? Anem a veure com heu de fer tot això d'aquí. És molt simple. Obriu el vostre drive, aneu a la carpeta TAC i obriu l'exemple que vam crear l'altre dia, que vam anomenar portafolis digital. L'obro s'obre en una pestanya a part i aquí tinc el que vam fer l'altre dia. Per tant, recurs, poso, presi, perdoneu, en majúscula crec que quedaríem bastant millor, presi. Direcció, aquí, com que va la direcció, haurem de fer la columna en un palet més gran, i aquesta la puc ajustar i que sigui un palet més petita. Com trobo la direcció? Evidentment he d'obrir una pestanya i buscar presi, obrir l'enllaç, i no cal que faci login, sinó que simplement copio la direcció. Senyalo, faig control C per copiar, vinc al portafolis digital, em poso la casella corresponent i faig control V baixa per enganxar. Fixeu-vos que ja s'enganxa en format d'enllaç. Vull ensenyar-vos una cosa. Imagineu-vos que això ho he tancat i que vosaltres ara voleu obrir aquest recurs. Quan cliqueu aquí, a la casella apareix una fletxeta. Si la cliqueu, automàticament internet us obre l'enllaç que acabeu de guardar. Per això és tan útil un portafolis digital on podeu guardar els vostres recursos, perquè sempre recordareu com era la direcció d'aquell recurs, sabreu per què el fèieu servir, fins a quin nivell d'ou us veu arribar, quin usuari i quina no contrasenya teníeu, d'acord? Usuari, jo aquí per entrar tinc aquest usuari. Això sí que a l'usuari, perdoneu, poseu-lo tal qual el poseu. Si és en minúscules, en minúscules. Si té una majúscula, en una majúscula. Si no en té cap, en cap. Si té algun número, en un número. La contrasenya, evidentment, jo no us diré quina contrasenya tinc. Jo ara posaré interrogants, però aquí estaria bé que cadascú escrigui la contrasenya de veritat que feu servir. I així, si mai us oblideu, la tindreu apuntada aquí per consultar-ho. El logo ho deixem pel final. Observacions és simplement perquè escriviu um què és el que més us agrada d'aquest programa, per què serveix, quines coses creieu que heu de millorar i finalment l'autoevolució perquè senyaleu a quin nivell creieu que sabeu utilitzar aquest recurs. Si sou uns experts, evidentment, pintareu, pintareu fins al 10. Però si acabeu de començar, potser no arribeu ni a l'aprovat. En tot cas, jo imagineu-vos que dic que tinc un B. Crec que el faig servir prou bé, però que puc millorar bastant encara. Doncs selecciono de la casella 1 a la 6 Vinc al pot de pintura i pinto amb un color que jo vulgui, per exemple, doncs, groc. D'aquest recurs tinc un nivell 6. D'acord? I el logo és una imatge. Per fer això, evidentment, obrim una nova pestanya i us recomano que busqueu primer el nom del recurs i després que poseu logo. Apretem intro i recordeu que heu d'anar a la pestanya imatges. El més important és que agafeu la que més us agradi, per exemple, jo què sé, aquesta mateix, però és molt important que us fixeu amb els números perquè això és gegant, 1.500, és massa gran. Per tant, clico aquí i busco la mateix imatge una que sigui molt petita, de 100, màxim 200, no cal que sigui més gran. Clico, i el que sí és molt important, que aquí no serveix un copiar-pegar, el que heu de fer és botó dret i desar la imatge. A on? A l'escriptori, evidentment amb un nom, jo què sé, que sabíeu reconèixer, logo, presi, i desar. I ara què heu de fer? Des d'aquí heu d'anar a la pestanya Insereix, Imatge, i apreteu aquest botó perquè heu de seleccionar la imatge que voleu penjar. Selecciono, vaig a l'escriptori, i aquí la tinc. Obrir. I automàticament m'esperaré un segon a que es pengi i apareixerà la imatge aquí. Ara el que puc fer ja és moure el lliurelement, fer-la un palet més petita i recordeu que si heu d'ajustar una miqueta a la mida de la fila perquè us hi càpiga el logo, doncs ho podeu fer tranquil·lament. D'acord? Veieu? Ja he acabat. Presi, direcció, usuari, contrasenya, logo, nivell de valoració i si vull faré una observació. D'acord? Recordeu que si no ho veieu bé també tot, podeu moure això, eh? O poder fer la primera columna més petita també. D'acord? Que estaria bé és que ho veiéssiu tot en un sol espai, sense tindre que anar movent la barra, eh? Això també us ho he de dir. Què més? Per exemple, aquesta la puc fer un palet més petita. Vale. Ara podeu fer el mateix amb la resta de recursos. L'última cosa que us vull ensenyar és que un cop tingueu fet tot un recurs, si senyaleu tots aquests espais, podeu dir que el text també estigui centrat i que estigui al mig. I també individualment podeu canviar la mida d'aquest text, el que vulgueu, canviar el color, el tipus de lletra, etc etc etcètera. etcètera, etcètera us animo a fer un portafolis digital i a fer-lo tan complet com aquest. I no teniu per què posar només aquests quatre recursos. Podeu també posar els recursos que sabeu vosaltres des de casa, no només els que feu servir a l'escola. Això ha de ser un espai únic i molt personal per cada alumne.